Got This. Som distribuïdors de productes d'alimentació amb més de 50 anys d'experiència en el sector. El polígon Campllong de Balaguer. Donem el servei de cash and carry, on trobareu totes les primeres marques de productes d'alimentació. Conserves, begudes, vins, caves, licors, refrigerats, congelats, parament de la llar, equipament del negoci, neteja i perfumeria. I també els productes exclusius Pigot, La Puput, Garbi i Vinya Ollanco. Gran qualitat i bon preu. Visiti el nostre web pigot-dis.com, on podrà consultar els nostres serveis i realitzar les seves compres amb tota comoditat. Pigot Dis, el seu distribuïdor de confiança. Hola, què tal? Benvingut a un nou capítol de Toc de Chef. Soc el Toni Jiménez, chef del Tastet del Ren. Avui farem un carret de corder marcat a la planxa acabada al forn, que anirà amb una ensaladeta fresca de carabassó, poma i pastanaga, i una salseta del seu suc i una salseta barbacoa que hem fet nosaltres casera. Bueno, lo primer que farem serà salpebrar la carn. Una miqueta d'oli. I ara la marcarem per tots els costats, perquè així quan es fiqui el forn no perdrà els sucs. Vale, s'ha de marcar bé per tots els costats. Bueno, ja la tenim marcada per tot arreu, està sellada, ara la ficarem al forn uns entre 15 i 20 minuts. Bueno, ara mentre es fa el forn, hem fet un consomé amb la carn ossos de corder i hem fet una salseta barbacoa casolana. Farem una reducció amb la salseta barbacoa i el consomé de carn per la que després el corder. Fiquem una miqueta de salsa, una miqueta de consomé. El consomé es fa rostint els ossos amb el resto de carn que hi ha, amb els ossos, i després amb unes verduretes, una mica de Pedro Jiménez i una mica d'aigua mineral, i se deixa de reduir una mica i se fa el consomé. Farem una amanideta, que farem com uns espaguetis de carabassó, de pastanaga i de poma. Salpebrem una miqueta, una mica de sal, una mica de pebre, oli d'oliva virgen extra, mentrestant farem el puré de patata. El puré lo ficarem 2 minuts, només perquè agafi més calor, amb el corder. Bueno, la salsa ja està quasi reduïda, com veu. Es nota una mica d'espessa, textura de salsa, que no quede molt líquida, com una sopa. Ha quedat cremós. Vale, doncs per emplatar, comencé pintant amb la salsa barbacoa. Pintarem una miqueta el plat. Ficarem un cherry kumato.
Recordem. Una salseta romesco que fem nosaltres amb herbes del Montsec. Una emulsió de mel i mostassa. Bueno, aquest és el plat que hem fet per avui. Per vosaltres, com veus, molt senzill de fer. Espero que us hagi agradat. Fins a la pròxima. Got This. Som distribuïdors de productes d'alimentació amb més de 50 anys d'experiència en el sector. Al polígon Camp Llong de Balaguer. Donem el servei de Cash & Carry, on trobareu totes les primeres marques de productes d'alimentació. Conserves, begudes, vins, caves, licors, refrigerats, congelats, parament de la llar, equipament del negoci, neteja i perfumeria. I també els productes exclusius Pigot, La Puput, Garbi i Vinya Ollanco. Gran qualitat i bon preu. Visiti el nostre web pigot-dis.com, on podrà consultar els nostres serveis i realitzar les seves compres amb tota comoditat. Pigot Dis, el seu distribuïdor de confiança.